Mare de Pollença. Allà l'Ajuntament vol reunir-se amb els responsables d'Agricultura i Medi Ambient del govern per parlar de la plaga del becut vermell que està acabant amb les palmeres del municipi. Segons els càlculs de l'Ajuntament pollencí, la meitat de les palmeres del terme podrien estar infectades per l'insecte. El tractament per salvar una palmera costa 400 euros i talar-la 800, un preu que han d'assumir els mateixos afectats. Un informe elaborat pels serveis jurídics municipals diu que ha de ser el Departament d'Agricultura del govern qui assumeixi les possibles ajudes i compensacions, tant als particulars com a la pròpia institució municipal. És un tema que crec que mos s'escapa de les nostres mans, les indemnitzacions. És veritat que són un... Jo competeixo en aquestes persones que realment tenen aquestes palmeres perquè el cost és molt elevat, però que també l'Ajuntament hagi de fer front en això, doncs tampoc no tenim dubtes com per preferir.